pau per manifestar el nostre desig de pau a tot el món. Fa 74 anys que un 30 de gener va morir un home molt bo que es deia Mahatma Gandhi, un home que va lluitar per un món en pau, sense armes, només amb paraules. Ell deia, no hi ha camí per la pau és el camí. En un món en què les violències, les injustícies i les guerres formen part de la vida de moltes persones arreu del planeta, els nens i nenes i mestres de la sèrie de Tarragona volem manifestar que... La pau es construeix dia a dia, passet a passet, entre totes i tots. I ho aconseguirem si comencem amb nosaltres mateixos. Només cal relacionar-nos amb les persones des del respecte i el diàleg. Des dels detalls més petits, com no insultar, no barallar-se i sobretot posar la paraula per damunt de les barres i l'agressivitat, aquestes petites passes per a construir la pau es poden fer a casa, a l'escola, al carrer, en tots els llocs on ens trobem i ens relacionem. Volem fer nostres les paraules de Sant Francesc. Oh Senyor, fes de mi un instrument de la teva pau. On hi hagi odi, que jo hi porti amor. On hi hagi ofensa, que jo porti perdó. On hi hagi discòrdia, que jo hi porti unió. On hi hagi dubte, que jo hi porti fe. On hi hagi mentida, que jo porti veritat. On hi hagi desesperació, que jo porti esperança. On hi hagi tenebra, que jo hi porti llum. I com creiem fermament que entre tots podem fer un món més bonic, cantarem aquesta cançó de Louis Armstrong fent el llenguatge de signes perquè arribi tothom al nostre desig de pau.